Vale, gràcies, Pol. Perfecte, de res. Vale, perfecte. Doncs benvinguts tots. Mira, ha entrat més gent. Aquesta és la segona sessió de les sessions aquestes que estem fent de formació. Vale? Jo us agraeixo molt que estigueu aquí i que sobretot també la resposta que va haver-hi del webinar anterior, que hem demanat també la vostra opinió amb els temes que volíeu que tractéssim, etc. I va haver-hi molta més resposta de la que ens pensàvem. Per tant, doncs, moltes gràcies en aquest aspecte. La sessió d'avui bàsicament és eines de control econòmic. Vale? Parlarem de doncs, maneres de com podem planificar aquestes vendes i després també com podem veure a nivell econòmic els projectes, ja sigui doncs, de forma individual o de forma agregada. Vale? Doncs, si hi ha alguna cosa que no m'enteneu en algun moment de la sessió, que perquè m'he explicat malament, em podeu tallar sense cap mena de problema. I si no, al final de la sessió tenim una ronda de preguntes. Vale? Bàsicament el que farem és primer parlar d'eines de planificació de facturació, vale? Com podem planificar la facturació prevista d'un projecte. I llavors doncs, veure de pantalles de control econòmic. Vale? Diferents pantalles, algunes segur que les heu vistes, algunes segur que hi esteu treballant, però potser hi ha particularitats doncs, que en el seu moment no sabíeu que tenia o potser no li esteu traient tot el suc que podeu. I segur que hi ha algunes altres que no esteu fent servir i que segurament us seran útils a partir d'ara. Vale? I finalment això, les preguntes i suggerències que pugueu tenir ens les podeu fer. Vale? Doncs si anem al gra, bàsicament, per què hem de planificar un projecte a nivell de facturació prevista? Vale? Doncs bàsicament per saber quan i què facturarem en cada moment a nivell de... perquè l'administració sàpiga què ha de facturar. Veurem que tenim eines perquè hi hagi una comunicació directa amb l'administració, vale? Perquè doncs, els caps de projecte o la gent que s'encarrega de decidir què es pot facturar i què no hagi d'enviar correus a administració o perseguir-vos per al, pel despatx per poder dir que una cosa es pot facturar o no. Vale? Tindrem eines d'aquest tipus i sobretot veurem també eines per planificar, duplicar, desglossar, periodificar, repartir, ara les explicarem totes. La planificació de la previsió de facturació no només és per saber què hem de facturar, sinó que també té un rerefons a nivell de tresoreria. És a dir, com més planificada tingueu la facturació prevista, més a llarg plaç podreu saber la vostra tresoreria com estarà a nivell de cash flow. Vale? Avui no en parlarem, però que sabeu també que hi ha aquest rerefons molt important que s'ha de tenir en compte. D'acord? Ara ja ens en direm directament al coneix. Vale? Aprofito per comentar-vos un altre cop, ho vaig fer l'última sessió, tenim aquesta nova portada tan xula, si ens passeu fotografies vostres les podem implementar, és molt ràpid i molt senzill i a més les fotografies poden ser corporatives i les podeu anar modificant vosaltres. Vale? Com veieu, doncs és més nova i més moderna que la que tenim ara, actualment. Vale, doncs anem a veure aquestes eines de planificació. Jo el que faré ara és ficar-me dintre d'una venda concreta. Vale? Aquí tinc una venda d'aquest projecte de la Sagrada Família i me'n vaig a modificar-lo. Vale? Per arribar a aquest pas, tots ja sabeu que tenim els pressupostos, que hi ha les oportunitats, etc. En aquest vídeo d'avui no ens hi ficarem, però que aquestes línies que tenim aquí actualment poden venir o bé del pressupost o bé de l'oportunitat o les heu pogut crear vosaltres manualment a l'hora de crear el projecte. Vale? Aquí què tenim? Doncs tenim, per exemple, un projecte bàsic, un executiu i una direcció d'obra. Molt típic i fàcil d'entendre. Aquí començarem a veure les diferents eines que tenim. Vale? Anem a ficar, per exemple, el projecte bàsic. D'acord? El projecte bàsic, jo sé que aquest projecte bàsic l'he de facturar un 20% a l'inici i un 80% al final del projecte. Vale? Doncs una de les eines més bàsiques que hi ha a dintre de les vendes és el duplicar línia. Vale? Jo puc duplicar una línia concreta, veieu que se m'ha duplicat aquí sota, i jo aquí ja puc fer, doncs, la primera línia li fico un 20%, si li fico un 0,2 de quantitat ja significa el 20%, i a sota li puc ficar el 0,80, que és el restant. Vale? Ara actualment ja tinc
planificada la previsió de facturació d'aquest projecte bàsic. Superimportant, la data prevista de facturació, que és el que realment després ens marca a on ens diu que es facturarà cada mes aquest projecte. I ara aquí puc dir-li, doncs el projecte bàsic es factura el 9 del 4, com jo ja tenia planificat, i al final del projecte bàsic serà al final del projecte doncs, el 9 del 12 del 4, ai, del 24. Aquesta eina segur que ja l'heu fet servir, és molt bàsica, molt òbvia, i va molt bé a vegades doncs, per fer aquest tipus d'operacions que són coses bàsiques com aquesta. Tenim una altra opció que és acabar tenint el mateix resultat, però que és una eina una miqueta més completa. Jo aquest projecte executiu anem a veure també que també faig el 20% a l'inici i el 80% a la fi del projecte. Selecciono la línia des d'aquest xec d'aquí al costat i me'n vaig a buscar aquest euro que tinc aquí a la dreta, que fica desglossar línies de venda. Se'm moure aquesta pantalleta i aquí és on jo prepararé aquest desglòs de la venda. Jo puc afegir un primer desglòs i dir-li que faré el 20% en una data concreta, a dia d'avui, per exemple. I el segon desglòs, el del 80%, veieu que ja me'l calcula automàticament, ho faré al mig del projecte, el 30 de setembre. Jo aquí tinc ja configurat els desglossos que jo vull. Doncs aquí el que he de fer és aplicar aquests desglossos. Per què em fa fer aquest pas d'aplicar els desglossos? Per assegurar-me que el total és correcte. Jo si m'equivoco i fico un 70% i li dono a aplicar, veig que em surt de color gris perquè falta import per facturar, i si faig al revés i em passo i fico un 90%, em diu que està incorrecte. Per tant, visualment es veu molt ràpid si t'estàs equivocant a l'hora de planificar les línies o no. Per tant, ho deixarem en 80%, li donarem a aplicar, i jo quan li dono a desar, automàticament ja m'ha ficat el text del 20% i del 80%. A diferència d'abans que he duplicat la línia, no m'està fent un 0,2, sinó que em modifica directament el preu unitari, i em fica aquí el preu unitari que li toca, i la data que li he ficat a dintre de la pantalleta doncs ja automàticament me l'alimenta aquí. Aquí podeu pensar que, clar, totes les línies noves que estem creant es van ficant a sota de tot de la venda. Recordeu que aquí a l'esquerra teniu aquests números que us permeten ordenar les vendes. Quan són vendes petitones que tens poques línies, és factible ordenar-les. Quan són vendes molt grosses, llavors és més difícil ordenar-les. El tema de l'ordre és bàsicament per la visualització quan entres dintre de la venda. En les altres pantalles, totes les altres pantalles es veu per data de facturació prevista, per data de cobrament, etc. Per tant, és un tema merament visual dintre de la pròpia venda. Jo aquí puc dir-li que la direcció d'obra, com que és l'últim que faig, ho fico a 6, tot ara ja em pujarà un cap a dalt, si dono a modificar, doncs automàticament ja m'ha quedat tot ordenat com li he dit. D'acord? I llavors tenim les dues últimes eines, que són les de planificar i les de repartir, que bàsicament van molt lligades, van agafades de la mà. D'acord? Si us hi fixeu, amb la direcció d'obra és el cas més útil i més obvi d'aquests casos. Jo tinc aquesta direcció d'obra que són 800.000 euros. Per tant, una direcció d'obra jo puc dir, jo tinc una direcció d'obra que tinc aquest import per facturar i el facturaré durant 24 mesos, per exemple. Doncs jo què faig? Me'n vaig aquí a l'eina que tinc de periodificar, aquest rellotget que tenim, i em surt aquesta pantalla per fer la periodificació. Primer de tot ens fixarem que jo si em fico sobre el requadre, em surt aquesta descripció, que bàsicament si jo fico en clau dators month o year, automàticament quan faci la repartició se'm ficarà el mes que toca i l'any que toca. Això és una tonterieta que pot fer aquesta eina, que pot ser útil o no pot ser útil. Després ho veurem. Jo puc ficar-li month i year i després veurem com queda. Llavors tenim el repartir cada X dies o setmanes o mesos. Lo normal és repartir cada mes. Si jo li dic
que em repeteixi aquesta línia cada mes, automàticament el que farà és sumar-li un mes a la data prevista de facturació cada cop que ho repeteixi. I li he de donar una data final. Doncs com que hem dit que són 24 mesos, són 2 anys fins al juliol del 2026. Per exemple, fins aquí no hi ha cap diferència entre l'eina de periodificar i la de dividir. Però aquí ja tenim la diferència. Si jo ara li dono a duplicar tal com ho tinc planificat ara, el que farà el coneix és agafar-te aquesta línia de 800.000 euros i duplicar-te-la fins al 31 del 7. I el preu unitari de cada una de les línies sempre serà 800.000 euros. D'acord? En canvi, si jo ara selecciono aquest xec d'aquí, el que farà és dir-me, quantes repeticions tens? Tens 24 repeticions. Doncs et reparteixo els 800.000 euros entre aquestes 24 repeticions. Aquí tenim una petita descripció que explica exactament el que fa aquest xec. Jo això, si li dono a duplicar, doncs veieu que m'ha duplicat totes les línies fins a juliol del 2026 i, a més m'ha repartit tot l'import que tenia planificat els 800.000 euros. Aquí veiem també la descripció aquesta que us he dit del mes i de l'any. Està bé perquè quan fas la factura és molt visual i es veu molt fàcilment de què estàs facturant. I aquí la típica pregunta que sempre em fan és: i si se m'endarrereix la direcció d'obra, què faig? Com ho replanifico tot? Doncs és molt senzill. Si, per exemple, se t'endarrereix la direcció d'obra un mes, doncs el més senzill de tot és agafar la primera línia que tenim més a prop, per exemple, aquesta que tenim de l'agost, i passar-la al final. És a dir, com que no la farem a l'agost del 2024, la farem a l'agost del 2026, que és la següent que tocaria. És a dir, el més fàcil és no moure tot el bloc cap a sota, sinó moure les línies més recents cap a la part inferior de la venda. D'aquesta manera us serà molt més fàcil de tenir planificat. Per això he dit que això a vegades pot ser útil o pot ser que no sigui útil. Perquè si has d'anar replanificant i has d'anar modificant la descripció cada cop, doncs pot ser una miqueta engorrós. El tema de descripció és bàsicament per si dintre de la vostra descripció de la factura voleu que surti aquesta descripció. Si és per temes de facturació, de quan s'ha de facturar o quan no, això ja va per la data i no està relacionat. És a dir, si canviés aquí setembre per agost, aquesta descripció no se'm canviaria. Que quedi clar això perquè pot ser útil o no pot ser útil. D'acord? Aquí heu de decidir vosaltres el què. Llavors, aquestes són les 4 grans eines. Òbviament sí que tenim l'eina de crear una línia nova des de zero. I per tant, aquí pots escriure i pots fer, desfer, tot el que vulguis. Però bàsicament, amb aquestes 4 eines, crear tota la previsió de facturació d'un projecte ha de ser relativament senzill. El més difícil de tot plegat és saber què facturaràs i quan ho facturaràs. Perquè hi ha moltes empreses que, sí, sé que el preu del projecte són X, però que no sé què facturaré cada mes i, per tant, no puc fer la previsió de facturació i, per tant, tampoc puc tenir una previsió de tresoreria molt acurada, més acurada del que jo voldria. Llavors, tota aquesta informació que estem ficant aquí, jo els hi dono a modificar, ja ens en tornem un moment en el PDF. Ui, se m'estan anant cap endavant. Ara, tenim 4 pantalles bàsiques per controlar aquesta previsió de facturació, més tota la part d'hores i compres. La més bàsica, més senzilla, és la de facturació prevista. És la mare dels ous, que en diem. Jo si me'n vaig aquí a facturació prevista, aquesta pantalla la tinc disponible per un projecte en concret, com el que estem mirant ara. Jo ara si el dono a consultar, em sortiran tots els canvis que hem anat fent a la venda, o puc tenir-la per tots els projectes a la vegada. D'acord? Aquesta pantalla és molt útil perquè els propis caps de projecte o les persones que saben què s'ha de facturar en cada moment puguin marcar a facturar les línies que correspon.
Vale? I aquí és on dic que hi ha un pont de connexió entre administració i el cap de projecte. Jo si marco aquest check d'aquí i li puc ficar unes observacions fins i tot, al moment de desar aquesta informació, la persona o persones d'administració poden rebre un avís conforme aquesta línia en concret ja es pot facturar. Vale? Per tant, és molt útil si els propis caps de projecte, que són els que saben quan s'ha acabat una feina i quan no, us poden dir què es pot facturar i què no. Vale? I us deixeu de correus o de perseguir-vos per l'oficina o qualsevol cosa. Tot queda registrat dintre el Coneix i és molt més senzill de gestionar. Des d'aquesta pantalla mateix, també podeu modificar la data prevista de facturació. Aquí és on dèiem, si la direcció d'obra de setembre, la direcció d'obra de setembre se'ns endarrereix, doncs aquí pots modificar o bé el dia, o pots modificar el mes, etc etc. D'acord? Aquí és molt fàcil d'anar modificant tota aquesta informació i, sobretot, anar guardant-la. Perquè jo puc anar fent canvis aquí i, si no deso la pantalla, no se'm guardaran els canvis. I quan deso la pantalla és quan fa l'avís aquest, etc etc. Aquesta pantalla, a nivell d'un sol projecte, doncs serveix per això, per anar planificant el projecte, però quan ens anem en el total de tota l'empresa, aquí, com que és una instal·lació de proves, tenim poques línies de venda, però aquí veig, doncs, em puc ficar, al mes de juny, què tinc previst de facturar? Doncs tinc previst de facturar 10.000 euros. I administració, cada dia, hauria d'anar revisant què hi ha previst de facturar, si es pot facturar alguna cosa, si no, etc etc. I aquesta mateixa pantalla, si la mires a passat, és a dir, si et fiques des de maig i aquí fiquem, doncs, per exemple, 2022, per anar-nos-en molt lluny, i li dono a consultar, aquí, si marquem també, perdó, normalment ho teniu marcat per defecte vosaltres, però aquí podem marcar les línies que estan pendents de facturar, és a dir, tot allò que està pendent de facturar. Si li dono a consultar, doncs aquí tinc aquesta línia de projecte bàsic que o bé m'he deixat de facturar perquè és de mes 4, o bé s'ha de replanificar. D'acord? Per tant, és superimportant que aquesta pantalla de facturació prevista no només serveixi per tenir la facturació prevista d'un projecte, sinó perquè us serveixi de control de no deixar-vos res de facturar, que no es quedi res pendent, etc etc. Per tant, és superimportant aquesta pantalla a nivell de facturació. I des d'aquesta pantalla, com sabeu tots ja, també podeu ja emetre les factures, anar a modificar les vendes, etc etc. Per tant, a nivell d'administració, aquesta pantalla és un puntal, sempre l'expliquem i és que segur que l'esteu fent servir tots i és superimportant que sapigueu tot el que té. D'acord? També podeu veure les línies que estan pendents pendents de facturar i confirmades, és a dir, que tenen el xec marcat. Ara jo si li dono a consultar, com que no hi ha cap que tingui el xec marcat, no veig res. Per tant, entro a treballar, miro les que estan confirmades, faig el check, començo a facturar tot el que hi ha previst de facturar i llavors ja tinc tot facturat, tot el dia, i la gent doncs ja va facturant els projectes que toca. D'acord? La següent pantalla que veurem és el resum econòmic. El resum econòmic també molts de vosaltres ja l'està fent servir, però sí que és veritat que tenim 4 columnes i a vegades és una miqueta confós saber la diferència entre la comanda, el previst, el facturat. Doncs farem una repassada en aquests conceptes i després tinc un petit resum de cada línia. A més, aquí hem estat treballant conjuntament amb vosaltres millores que hem anat fent en aquesta pantalla i, per tant, ara veureu també alguna millora que potser actualment no teniu i que podem anar activant. Ara faig un parèntesis, no ho he dit al principi, però moltes d'aquestes coses, d'aquestes pantalles, d'aquestes funcionalitats, pot ser que no les tingueu activades, perquè són configuradors que anem activant, que anem fent nous, etc etc. Si hi ha alguna cosa que no tenim activada o alguna pantalla que no teniu activada i voleu començar-la a fer servir, a través d'etiquet ens ho podeu demanar i us ho activarem sense cap mena de problema. Són pantalles que ja estan fetes, que ja són funcionals i que, per tant, és activar-les i començar a fer-les servir. D'acord? Doncs, si ens anem a mirar el resum econòmic, aquí tenim
4 columnes molt clares i després tenim les diferents tipologies. Tenim ingressos, que bàsicament són les vendes del projecte, despeses i dintre de despeses tenim les compres, les dietes i les hores. Vale? La columna pressupost és molt fàcil d'entendre. La columna pressupost és bàsicament tots els pressupostos que estiguin relacionats amb el projecte entraran a alimentar aquesta columna. Vale? Si sou una empresa que per X motiu no feu servir els pressupostos de Coneix, hi ha manera per omplir aquesta columna de forma manual. És a dir, jo sí aquí, si us hi fixeu, tinc aquest editat aquí. Si jo, si no, alimento els pressupostos de Coneix i els vinculo, puc alimentar directament el pressupost d'aquest projecte. I aquí bàsicament li puc dir el preu de venda, els costos estimats de compra, les dietes que tinc previstes i el cost de les hores pressupostades. I fins i tot puc anar al detall. Si seleccionem aquí el detall, doncs puc veure per tipus de despesa fer la previsió. Per tant, no és imperatiu que es faci servir els pressupostos de Coneix, sinó que també podem alimentar aquesta columna de manera artificial i manual dintre del propi resum econòmic. I per tant, doncs, no hi ha cap dubte que tota la informació que surti en aquesta columna sigui pel pressupost que hi ha relacionat o per la informació que ve donada d'aquest editar que tenim aquí dalt. Llavors tenim el comanda. El comanda, bàsicament, m'agrada molt la paraula que crec que va sortir de la Judit un dia de la seva boca i és tot allò que tenim emparaulat. Bàsicament, a nivell de vendes, totes les comandes que tenim fetes i tot allò que ja el client ens ha confirmat que ens comprarà i també a nivell de compres, és a dir, tot allò que vosaltres ja heu confirmat en els proveïdors que comprareu, bàsicament es transforma a dintre el Coneix amb una previsió de venda i una previsió de compres. Amb una compra i una venda. Doncs, bàsicament, aquestes compres i vendes que ja estan en comanda són les que sortiran aquí. Quedeu-vos amb això que cada venda i cada compra tenen uns estats. Sabeu que hi ha l'estat de comanda, l'estat de facturada, la tancada, el cancel·lada, i després n'hi ha un altre, el cinquè, que és l'ofertada, que molts de vosaltres potser no el feu servir mai i a partir d'ara doncs, potser el començareu a fer servir. Per tant, si anem a fer així a grosso modo, en aquesta columna surten tots els estats de compres i de vendes, menys l'ofertada i el cancel·lada, òbviament, tampoc surt. Per tant, si la vostra venda està en comanda facturada o tancada, automàticament sortirà a dintre de la columna de comanda. Per tant, doncs, és això, una previsió de compra i de vendes, una previsió de compres, i a nivell de dietes i hores, bàsicament surten les dietes i hores que ja estan fetes. Perquè són dietes i hores que no es poden tirar endarrere, estan paraulats, és a dir, ja s'ha fet la tasca o les hores i per tant no es pot tirar endarrere, o s'han fet les dietes i surten totes aquelles dietes i hores registrades que hi ha a dintre del projecte. Una de les novetats, i que ho estic treballant amb alguns de vosaltres, és aquest desglossar d'aquí, que ens permet és entrar a veure quines hores estan tenint en compte a dintre d'aquest desglòs d'hores. En aquest cas, doncs, només tenim unes hores registrades, aquestes 5 hores registrades, amb el seu cost hora, etc. I per tant, doncs, puc anar a veure què està aplicant dintre d'aquesta columna. En el previst, aquí és on ja el Coneix comença a fer les seves previsions i comença ja a fer-te una previsió de futur. A nivell d'ingressos i compres, de vendes i compres, l'única diferència és el que us estava parlant d'aquest estat oferta. Ara anem a fer un exemple. I ara mateix tinc aquests 860.000 euros previstos de venda. Si me'n vaig al llistat de vendes d'aquest projecte, veig que només tinc aquesta venda en estat comanda, no tinc res facturat, i per tant és la que em surt tant a la columna de previsió de la columna prevista com a la comanda. Si jo agafo aquesta venda i li canvio l'estat, és una oferta, ofertat, això significa que el client encara no ens ha dit que sí. És una oferta que li hem fet al client que potser pot ser una addenda del projecte, pot ser alguna cosa que encara el client no ens ha dit ok.
Jo si vinc al resum econòmic, doncs automàticament al previst sí que em surt l'import, però en comanda no em surt l'import. Vale? Això significa que jo tinc previst que tindré aquella compra, aquella venda, però la comanda no la tinc feta, per tant no puc dir que ho tinc aparaulat. Vale? Bàsicament aquesta és la gran diferència a nivell de vendes i compres de les columnes de previst i comanda. Vale? Que és a vegades on pot portar una miqueta més de confusió. D'acord? Si jo ara vaig, la deixo com comanda com estava, torno a consultar, vale? A nivell d'hores i dietes. A nivell de dietes, sí que són les dietes fetes, vale? Són les dietes que hi ha registrades dintre del projecte, però a nivell d'hores ja fa el càlcul segons la previsió de la planificació del projecte. És a dir, jo tinc unes tasques planificades, amb unes hores, amb unes persones, i això és el que surt en aquesta columna d'aquí. I a més, té en compte ja desviacions del projecte. Vale? Si tu tens una tasca que li havies planificat 10 hores, però la persona que l'està fent ja en porta 15, aquí no et tindrà en compte les 10 hores, et tindrà en compte les 15, perquè com a mínim faràs 15 hores en aquest projecte, d'aquesta tasca en concret. I també al revés, si una tasca tenies 10 hores planificades, l'has fet amb 5 i has tancat la tasca, vale? Que és quan el coneix sap que aquella tasca ja no faràs més hores, automàticament aquesta columna ja no t'agafarà les 10 planificades. T'agafarà les 5 perquè entén que ho has fet més ràpid i, per tant, aquelles 5 hores és un excedent doncs, que ara ja mateix directament serà marge directament en el projecte o potser serà marge que et menjaràs amb alguna altra tasca que potser et passis d'hores. Per tant, és una columna que a dia d'avui et diu com acabarà el projecte si no hi ha cap mena de desviació més a dintre del projecte, si no gastes més hores o menys hores de les que tenies planificades. Vale? Aquest és el gran què. Vale? Però és important tenir les tasques planificades i les tasques que estan tancades, tancades. Vale? Perquè a vegades ens trobem que hi ha empreses que no tanquen les tasques i després, clar, al no tancar les tasques, el coneix no sap si faràs més hores o menys d'aquella tasca. D'acord? Per tant, és superimportant el tema de tenir la planificació actualitzada dintre el coneix. I finalment tenim el facturat. El facturat és molt fàcil d'entendre. A nivell de vendes, totes les vendes que tenim facturades. A nivell de compres, totes les compres que tenim facturades. I a nivell d'hores i dietes, també. Les hores que hi ha registrades i les dietes que hi ha registrades. Vale? Per tant, ara us ensenyaré un petit resum d'això, però bàsicament aquestes són les 4 visions que tens del projecte. I si us fixeu, tenim aquí un cercador de dates. Vale? Les dates poden ser útils i us poden fer ballar el cap, també. Vale? Jo sí que hi fico totes les dates, veig que l'import del previst m'ha canviat. Abans em ficava 100 i pico i ara em fica 860. Per què? Perquè ara li he ficat que m'agafi totes les dates del projecte. Abans estava veient un any en concret. Vale? Això es pot servir quan són projectes molt llargs i molt grossos que us duren més d'un any, poder veure la foto d'aquest any, aquest projecte, com està anant, quin benefici estic tenint d'aquest projecte, vale? D'un període concret de temps del projecte. Vale? Aquestes dades són importants perquè més endavant també, en una altra pantalla, també implicaran coses a nivell de les dades que estem visualitzant. Però bàsicament, si jo li fico per defecte, sempre m'agafa, quan carrego el projecte, sempre m'agafa tot el projecte sencer, vale? Perquè no us doni confusió, sempre agafa el projecte sencer. Però jo si filtro, clar, un any en concret, llavors és quan les dades se'n modifiquen. Vale? És superimportant de tenir-ho en compte, això. Vale? Si ara em fico tot aquest projecte a nivell d'hores està planificat el 2024, però a nivell de vendes i compres no. Jo si fico ara 2022, si fico tot l'any, em surt tot a zero perquè no hi ha res d'aquest projecte del 2022. Vale? Per tant, és superimportant el tema de les dates, que tingueu clar què està filtrant a nivell de dates. Vale? I finalment, si utilitzeu una estructura de projectes pares i fills, que alguns de vosaltres ho feu servir, aquest resum econòmic us permet sumar tots els fills. És a dir, podeu anar al pare dels projectes i dir,
Mostren com estan tots els projectes fills sumats, quin és l'estat dels projectes. Per tant, pots veure individualment els fills, però també pots veure-ho de forma agregada a tots els fills concrets. D'acord? Doncs el resum és aquest. Pressupost relacionat. Aquí no he ficat les dietes perquè van igual que les hores, però bàsicament vendes en estat comanda, compres en estat comanda i hores registrades en el que fa la columna de comanda. I en el previst, l'única diferència és comanda i ofertades i la previsió ajustat amb les hores registrades. I la columna de facturat, facturat directament. Judit, digues. Les dietes, si tu tens pressupostat un import de dietes, allò et surt en el previst, perquè tu has dit que en el previst en principi només apareixen les dietes que s'han executat. Sí, si les tens previstes, sí, exacte. Si les tens previstes en el pressupost, et sortiran també en el previst perquè és una que ja tens previst de fer. Exactament, sí. Gràcies. Ok, doncs ens anem a la següent pantalla, que aquesta ja potser és una pantalla més novedosa que molts de vosaltres potser no teniu activada, que és la pantalla de saldo de projectes. La pantalla de saldo de projectes és aquesta d'aquí. Ara aquí estem veient diversos projectes. Ara filtraré per un sol projecte, però vull que us fixeu abans en una cosa en concret. Aquesta pantalla, bàsicament, el que ens permet és veure el saldo del projecte mes a mes. És a dir, jo aquest mes en aquest projecte, què he fet? He guanyat o he perdut diners? He guanyat o he perdut diners? És un concepte molt bàsic, però que ajuda a veure no només en un mes concret, sinó en un període en concret. I puc veure també a nivell de la suma de tots els projectes que tinc en curs. Per això he filtrat dos projectes concrets, perquè aquí tinc la suma de les dues línies de tots els projectes que tinc per sobre. Ara, perquè ens sigui més fàcil la visualització i entendre la pantalla, filtraré per un sol projecte i us l'explicaré. Bàsicament, què tenim aquí? Tenim, igual que en el resum econòmic, tinc vendes, compres, quilòmetres i dietes i cost de personal. I aquí tinc una línia divisòria. Aquesta línia divisòria és el que em marca passat i futur. A passat, el que m'ensenyarà és facturació realitzada, hores realitzades, compres realitzades, etc. I a futur em farà tota la previsió del que tinc planificat en el projecte. Té particularitats aquesta pantalla que us permet saber si us heu deixat de facturar alguna cosa o no. Si us hi fixeu, aquests 2.000 euros d'aquí estan marcats amb un avís. Ho veig aquí i també ho veig en aquest apartat d'aquí. Això què significa? Que jo a l'abril del 2024 tenia previst facturar 2.000 euros, però no els he facturat. Per tant, em surt aquí amb un avís. M'ho segueix ficant a l'abril, perquè és quan jo ho tenia planificat i potser m'he oblidat de facturar aquests 2.000 i haurien d'estar facturats a l'abril, però me'l segueix ficant a l'abril perquè ho tingui en compte. Aquí què hauria de fer? Doncs me n'hauria d'anar al projecte, facturar-ho si és que s'ha de facturar o replanificar-ho en els mesos més endavant per tenir en compte aquesta línia de facturació. I a nivell de compres i dietes, doncs el mateix. Si tinguéssim alguna compra pendent de facturar que no està facturada, també ens sortiria l'avís. A nivell de cost de personal, no hi ha cap avís. Són les hores que es van registrant dintre del projecte. I això que et permet veure, també en projectes molt grossos, et permet veure el saldo del període. En aquest període, aquest projecte té un saldo positiu de 170.000 euros, doncs perquè hem facturat més del que hem gastat. Però també et permet veure la foto finish del projecte. Aquests 837.000 és la suma de totes les vendes que faré i les que ja estan fetes, totes les hores que faré i les que estan fetes i també de les compres. I tinc uns marges ja predefinits. Aquesta informació quadra amb el que tenim al resum econòmic. Si ens anem a veure aquí el previst, el 97,39% aquest d'aquí és exactament el mateix que tenim aquí. És a dir, és el resum econòmic, però ficat d'una forma diferent i visualitzat d'una altra manera, bàsicament. I ens permet veure tota aquesta informació de forma agregada també amb diferents projectes. D'acord? Aquí tenim el filtre de dates també. En aquest cas, el filtre de dates funciona similar al resum econòmic. Aquí el que ens fa és ensenyar-nos les dates on hi ha, que jo li estic demanant
Si li demano des del 23 fins al 24, doncs m'ha ensenyat tota la informació referent en aquell període. Però al saldo final sempre m'agafarà el total del projecte. Vale? I si hi ha projectes que no tenen imports, doncs els puc amagar. Vale? Potser que hi ha projectes que en un període concret no hi ha activitat i, per tant, puc amagar aquest projecte i així no m'embruta la pantalla. Vale? I també tenim l'opció d'extreure en Excel, etc etc. Vale? Totes aquestes pantalles normalment es poden treure amb Excel i pots fer el que vulguis. Tots els filtres d'aquí dalt també estan disponibles per si vols veure per unitat de negoci, per departament, per un cap de projecte, etc etc. És a dir, és una pantalla bastant útil i crec que per algun de vosaltres que no sabíeu que existia, doncs potser us pot ser de gran utilitat. D'acord? I anem bé de temps, sí. Vale. I llavors, l'última de les pantalles que tenim previstes és la cartera de projectes econòmica. Vale? Aquesta també, alguns de vosaltres ja sabeu de quina pantalla estic parlant. Bàsicament, aquesta pantalla és l'agregat de tots els resums econòmics i de tots els saldos projectes de tots els projectes. Vale? El que ens permet és dir, amb tots els projectes que tinc en un estat concret, digue'm quin és el meu benefici de tots aquests projectes de forma agregada. Vale? Això podria ser, com el que hem dit abans de veure tots els resums econòmics dels projectes fills, però no només dels projectes fills d'un projecte en concret, sinó de tota l'empresa d'un estat concret. Vale? Jo aquí puc mostrar diferents valors, diferents estats. En aquest cas, aquí el que m'està ensenyant són projectes en comanda, en espera i en oferta. En oferta, per exemple, els trec i dic que em mostri tots els valors, ingressos, cost total, cost hora i marge, i de columnes que mostri el pressupost, el previst i el facturat i el pendent de facturar. Vale? Jo aquí li dono a consultar, m'ha filtrat per al projecte, li trec el projecte, tinc aquests dos projectes en comanda. Vale? Tinc el pressupost, aquest hem vist el pressupost que el teníem 8 abans, per tant no surt la informació, i aquí tinc el pressupost de l'altre projecte. Però aquí veig la columna pressupost, la columna previst i la columna facturat. El funcionament d'aquestes columnes és exactament el mateix que el funcionament de les columnes del resum econòmic i a nivell de pendent de facturar, doncs, bàsicament ens ensenya que hi ha pendent de facturar de un dels projectes. Vale? Les dates, el cercador de dades que tenim aquí dalt, és exactament el mateix que hem parlat del resum econòmic. Si jo vull veure, si jo tinc projectes que duren molts anys i per tant vull veure la foto del 2024, si jo aquí filtro per 2024, vale, el que farà és ficar-me només les dades del 2024. D'acord? Aquesta és una pantalla que antigament costava molt que carregués i per tant us podeu trobar que si feu canvis a dintre del projecte, vale, aquí no es vegin reflectats. Vale? Sempre que entreu al resum econòmic, això s'actualitzarà automàticament i si no, la nit s'actualitza. Però és una pantalla que s'actualitza amb les dades que nosaltres anem calculant i que anem guardant un cop entres al resum econòmic o es fa la nit. Vale? Bàsicament per optimitzar el temps de càrrega d'aquesta pantalla i que no es tardi una bestiesa a carregar, doncs bàsicament és d'aquesta manera la que tenim. Si alguna dada veieu que no quadra amb el que teniu ficat en el resum econòmic, doncs amb aquest botonet d'aquí doncs, podeu refrescar la informació o podeu entrar directament al resum econòmic del projecte i us carregarà la informació. Normalment és informació que sempre està actualitzada, per tant, no hauríeu de patir en aquest sentit. D'acord? I igual que l'altra pantalla tenim doncs, departaments, caps de projecte, etc etc. Podeu filtrar per totes les pantalles, per tots els filtres que vulgueu i fins i tot també treure-ho a nivell d'Excel. Vale? D'acord, doncs crec que portem 3 quarts d'hora xerrant. Si anem a la presentació, aquestes són les 4 grans pantalles que tenim. Algunes segurament ja, com he dit, ja les teniu activades i en funcionament. Potser us he resolt algun dels dubtes que podíeu tenir i d'altres potser no les esteu fent servir i potser us poden ser útils en un futur. Vale? Per tant, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció. Ara és ja ronda de preguntes. Qualsevol pregunta que teniu, qualsevol suggerència que tingueu, ara és el moment de dir-les. No hi ha preguntes? Vale. Judit, digues.
per trencar el gel. No m'ha acabat de quedar clar, crec que ho has dit, però la última pantalla que has ensenyat, podem forçar que s'actualitzi, no? Perquè, clar, si Sí, nosaltres no volem consultar, el que volem estar segurs és que si hem fet canvis en els projectes, mm, la informació sigui l'última. sí, sempre es pot forçar a poder carregar les dades, sí, sí. Hem d'anar a la referència allà en el Sí, a la referència aquí es no? pot actualitzar. D'esquerra. Aquí es pot actualitzar i, si no m'equivoco, també podem habilitar un reactualitzar sencer. Vale? Val, Per tant, doncs, val. si saps que has fet modificacions i tot, podem actualitzar un projecte en concret o tots els projectes a la vegada. Vale? Són coses que, mica en mica, aniran desapareixent, vale? Però que encara doncs, tenim algunes pantalles que funcionen així, i abans de que tingueu dubtes en les dades que estan sortint, doncs que sapigueu que el funcionament és aquest, bàsicament. I l'estat del projecte en oferta, o sigui, això no vol dir que tinguem una comanda en estat oferta o una d'això, sinó que és tot el projecte que està en estat Mm. oferta i, per tant, és com una simulació de què passaria si ens entressin projectes que estan actualment en oferta, no? Exacte, exacte, sí, sí. Aquí el que no estem filtrant per estats de vendes ni per estats de les transaccions, sinó és l'estat del projecte en si. Vale? Aquí és on dius tu, Judit, que pots fer simulacions de si m'entra un projecte, amb totes les dades que tinc ficades dintre el projecte, com afecta a la planificació o com afecta en el resum econòmic de l'empresa. Vale?